La caleta de la Lili. Digueu, Lluís! En aquesta sortim amb aquell castell de sorra. En aquesta anem amb la barca. Enganxa-les totes, Lili. Emplenem tot l'àlbum de fotos. Què has vist, Gavi? Oh, un tresor marí! Vaig a fer-hi una ullada, pare. Molt bé, Lili. Seré aquí si em necessites. Molt bé, pare. Guaita, Gavi! És un martell petitonet. Potser és per clavar claus petits? O potser és per partir els carmels del pare? O potser és per buscar fòssils antics? De l'altra banda del món, a la caleta del tronc. Anem, Gavi! Tothom a bord, cap a la caleta del tronc. Pugem a bord, capità Salat! Hola, hola, mariners! Quin dia, mariners? El sol brilla al cel i el mar és un mirall. És bonic com una foto. Així mateix, Lili. Terra a la vista! Gràcies, Salat. No, de res, Lili. Entrega per en Salat. Hola, lloca. Què et toca fer ara? Una entrega especial al castell Cerví. Ostres, que puc venir amb tu. Puja! Tothom al tren! Oh, Hola, Lord Cèrvol. hola, amiguets meus. Veig que ha arribat la comanda especial que esperava. Ostres, guaiteu totes aquestes fotos. Són esplèndides, oi? Tots els cérvols que han viscut al castell Cerví tenen el seu retrat a la paret, excepte un. I de què es tracta? Ai, estimada lloca, de mi. Però no patiu, penso penjar-li avui mateix. Amb l'ajuda dels ratolinets i d'aquesta càmera meravellosa. Que podem mirar, Lord Cèrvol? Lili, serà tot un honor. Quina d'aquestes roques us sembla més espectacular? Aquesta. Ah, sí, és molt escarpada. Ah, hola a tothom. Us ve de gust una dent de lleó? No hem vingut a menjar dents de lleó, boví, amic meu. Jo he vingut a posar dalt d'un pedestal pel meu retrat fotogràfic. Si no et sap greu... Ah, esclar. Ràpid, la llum és perfecta. Ha arribat el moment de capturar la meva magnificència per sempre més. D'acord, Lord Cèrvol. Digues, Lluís. Ai, aparta les paulles, Lord Cèrvol. Estàs trepitjant una dent de lleó deliciosa. Oh. Sóc jo. He quedat la mar de bé. Quina fotografia més horrible. Com puc penjar això al costat dels altres retrats? Va, tampoc has quedat tan malament. Et sembla que en fem una altra, doncs? Ja ho crec. Afanyeu-vos, que se'n va la bona llum. Au, vinga, ratolinets! Ei, però què diantre hi passa aquí? Ostres, quina foto més divertida! He vingut a collir romaní fresc al camp i mireu quina n'he organitzat! Sí, mireu quina n'ha organitzat. Oh, Tranquil, ara et farem una altra foto, Lord Cèrvol. Sí, és clar, així ho espero. Ahem. 1, 2, 3... No pot ser! Hi ha un fraret posat al meu banyam! Fuig, ocell del dimoni! A tu, a les escòrpores. Per fi et trobo, fraret. Empipant com sempre, esclar. Està bé, ho tornarem a provar. I aquesta vegada vull que us tireu tots tan enrere com pugueu. Enrere, dius? Darrere la càmera. vigila aquests fums, noi. Lili, preparada per disparar? Sí, Lord Cèrvol. Oh, m'has trepitjat el peu. Perdó, només intentava retirar-me. Però quin desastre! Aquí només hi ha una solució. Em faré aquesta fotografia jo mateix. Això deu ser el que ara en diuen una selfie. Quin cèrvol més beneit. Nosaltres només volíem saber què passava. Anem, Gavi.
Ja està. El meu retrat meravellós al lloc que li correspon, al costat de tots els altres cérvols. I les seves famílies felices i somrients. Ai, renoi. Què et passa, Lord Cérvol? Si has aconseguit el teu retrat? Però només hi surto jo. Tots els altres cérvols surten a la foto amb la seva família. Però jo sóc l'únic cérvol que queda ara. I estic sol al món. Potser ets l'únic cérvol que queda, però no estàs sol al món. Tens els teus amics de la caleta del tronc. Però ja no voldran ser amics meus. Els he tractat molt malament. I si els en demanes disculpes? Ells ho entendran, perquè això és el que fan els amics. Bona idea. Per aquí, veniu. Em fa l'efecte que he estat un cérvol molt beneit. Com puc haver oblidat allò que fa una fotografia magnífica de debò? No pas un cérvol tot sol, sinó els seus bons amics. Em sap greu haver estat tan estúpid amb vosaltres. M'ajudareu un cop més, benvolguts amics meus? A veure, ja hi és tothom? Digueu Lluís! Lluís! Un cérvol tan feliç com els meus avantpassats. Aquesta sí que és una foto magnífica. Gràcies, amics meus, gràcies. Lili! Ja és hora de tornar a casa, ara. Ah, Lili, l'última fotografia. Em deixes enganxar-la? És clar.